Diu que quines actuacions, canvis o millores s'han fet durant aquests darrers anys a la pàgina web de Porto Cristo. D'allò que és una mica una pregunta amb un pot de sentiment, de dir és que està tot com un poc desfasadet, és vera que se va quedar allà estancat, les darreres actualitzacions d'aquest portocristo.org, l'Ixert, les darreres notícies penjades, allà on posa segle XXI, són del 2009, està molt bé, està dins del segle XXI, però està un poc en fora. És una mica això, a la part d'on posa llocs d'interès. Vas a esports i no hi ha tampoc els clubs esportius que hi ha actualment, no sé, una mica d'evolució, una mica d'interès. I per rematar, jo no som tan hàbil com el senyor Llodrà fent gloses, però ja que avui hem fet xistes i gloses i tal, potser també en farem una, i nosaltres trobem que en esport estem fallons per la manca d'interès i demanant, per favor, que mos mirin un poc més. Gràcies.